Un home fa aixecar el seu cotxe contra la seu del Partit Popular al carrer Gènova i provoca el caos en ple centre de Madrid a primera hora del matí. El turisme ha arribat fins ben endins de l'entrada. Ha provocat molts de danys materials, però ningú no ha resultat ferit. L'home té 37 anys, és a l'atur, i duia dins el cotxe dues bombones de butà i material inflamable. Els TEDx han hagut d'actuar. Bon dia. Els treballadors no han pogut accedir a la seu en tot el dematí. La secretària general del partit, Maria Dolores de Cospedal, ha demanat tranquil·litat i ha agraït la feina de les forces de seguretat. El Partit Socialista ha condemnat l'atac a través d'un comunicat. Mentrestant, el secretari general del PSOE, Pedro Sánchez, ha participat avui de matí al Fòrum Ràdio Mallorca i avui vespre serà a l'assemblea oberta del partit al poble espanyol. Sánchez ha lamentat el que considera un cessament encobert del fiscal general de l'Estat per un govern, assegura, assetjat per la corrupció. El govern declara zones turístiques madures Magaluf, Peguera i Santa Ponça. Això significa que es declararan d'interès autonòmic tots els projectes que millorin l'oferta d'aquestes zones. L'objectiu final és acabar amb imatges escandaloses, com les que ha oferit Punta Balena durant aquest estiu. Aquest bar és un dels més coneguts de Ciutadella i dia 1 de gener tanca les portes. Després de 37 anys de feina, els propietaris es jubilen i els fills no seguiran amb el negoci. Diuen que un dels motius és que no poden assumir el cost del lloguer nou del local. El seu contracte és de renda antiga i desapareixen el 2015. Un camió ple de fems ha trobocat aquesta matinada a la carretera de Sulla quan es dirigia a la incineradora de Sant Reus des del port d'Alcúdia. Els operaris han hagut de fer neta tan aviat com han pogut la via, que ha quedat plena de bales de residus. El conductor ha resultat ferit lleu. I quan queden pocs dies pel Nadal, és el moment de demostrar la solidaritat. Aquest camió de Saja està carregat amb quasi 10 tones de productes que avui han entregat a Can Gasà a Palma. Duen pastilles, xai, verdures de tota classe, cafè i llenya. També hem vist avui les més de 2.000 juguetes que la Creu Roja farà arribar als infants més necessitats d'arreu de les illes. Minut d'Esports, bon dia. Rafael Nadal es prepara per afrontar l'inici 2015 en el seu millor nivell després d'un final de temporada marcat. Per les lesions, el Manacorí assegura que ja està en el 100% físicament, fa balanç del 2014 i no pensa recuperar el número 1 del món. Avui hem compartit l'entrenament amb ell, tot d'un al centim, i també està amb en Javi Ros, que demà serà servei del Real Mallorca a Ponferrada. El Navarret serà una de les novetats. Les 11 amb Àlex Vallejo, Saborit i Vigas, que ja està del tot recuperat. Carpins s'han dut 18 jugadors i ha deixat fora de la convocatòria Cèdric Omoigui. A més, hem juntat els tècnics d'Escrivia el Vermell i de l'Atlètic Balears, Javier Laizola i Nico López, ens analitzaran la persona en derbi de la segona B, que viurem diumenge aquí en aquesta casa i B3. I a la Copa del Rei hi haurà 16 equips de primera divisió, els octaus de final, l'Atlètic de Madrid i l'Atlètic Club de Bilbao van tancar la seva classificació amb un empat i una victòria, respectivament.